Apropar la innovació en tots els seus vessants a la ciutadania. Aquest és el principal objectiu dels Premis Mont-Conill que atorga l'Ajuntament de Terrassa. Per això, en aquesta tercera edició s'amplien les categories que passen de 4 a 5. En aquest 2019 s'afegeix el Premi a la Innovació en l'àmbit social. Aquests guardons volen reconèixer la tasca d'aquelles persones, entitats o empreses que aposten per la innovació. D'aquesta manera, a més de la nova categoria, es premia la innovació a nivell local, l'empresarial i la cultural d'àmbit estatal i un premi honorífic, l'únic que ja es coneix. Serà per a Cristóbal Colón i Palací, fundador i president de La Fageda. Veritablement, els iogurts La Fageda, de la mà d'en Cristóbal Colón, doncs han estat un referent gairebé, jo diria que mundial. I aquest reconeixement, doncs, com des de la indústria, des de camp de l'alimentació, des de conjugant molts elements, es pot també innovar. El lliurament dels premis sense dotació econòmica es farà el 14 de febrer al Teatre Principal a partir de les 6 de la tarda, tornant així al calendari original. La gala estarà conduïda per la periodista Anna Boadas i s'iniciarà amb la intervenció de Virgínia Castelló, presidenta de Música en Vena, una associació sense ànim de lucre que vol millorar les estàncies hospitalàries a través de la música. Després de l'entrega dels guardons dissenyats per l'artista terrassenca Anna Taratiel i inspirats en els trets distintius de l'arquitecte modernista, arribarà una altra novetat d'aquesta edició, la incorporació d'una experiència de realitat virtual. Per aquesta experiència es requerirà d'haver descarregat una app, és un pas necessari per gaudir d'aquesta realitat. Experiència de realitat virtual. Per finalitzar l'acte institucional, el principal actuaran Los Vivancos i la vetllada acabarà amb un còctel a la Sala Mont-Conill. Aquests guardons van néixer també amb la voluntat de posicionar la ciutat com una de les capitals de la innovació a Catalunya i a la resta de l'Estat. Aquest any coincideixen amb la celebració del Consell Rector i del plenari de la Red Impulso, copresidida per Terrassa i Ermua. A més, la nostra ciutat té un dels primers plans d'innovació i forma part de la xarxa de ciutats creatives de la UNESCO en l'apartat de cinema.